Bon dia. Resulta que avui ha hagut una actualització del Fortnite i hem preparat la illa per l'esdeveniment de Halloween. I és el que anirem a provar ara mateix. A veure, ja s'ha actualitzat. Ha tardat un bon rato. Així que som-hi. A veure què tal. Aquí. Què nous horrors te aguarden? Visita pradera paranormal. Oh, mira, ha canviat. Això era verd, ara és vermell. Lo de més no sembla que hagi canviat gaire. Vale, hem de visitar aquests dos llocs. Encuentra y derrota a Billy. Infligir daño a oponentes con un Billy Boom. Escoba de bruja. ¿Eh? Pero todos. Motosierra. Vale. ¿Qué para eso? Sembla un altre mode de joc, claro. Bueno, anem-hi. Billy, ah, és el de Soul. És el de Soul. Wow, vale. Vale, primer de tot visitarem els dos llocs aquests nous. Pradera paranormal. Vale, hauríem de baixar aquí, pillar un vehicle i anar cap allà. I després ja ho veurem. Pescar. Oh. Vale. Vinga, let's go. Encara hi haurà els poders d'Iron Man i tot això. Diria com una espècie de boira, no? Mira, una carbassa gegant allà. Moltes carbasses gegants. Hola. Joder, però quan li he tret? L'havia deixat a 28 de vida.
Joder, la motosierra, ¿no? Vale. Bueno, ahora al menos ya tengo un lloc visitat, puc anar directament a l'altre. Encuentre derrota a Billy aquí, mira. I després aquí. Aquí també hi ha la boira aquesta. Em dispara. Parta d'aquí, cabron. La meten mal, eh? No! Joder, tío, va. Joder, no. A veure. Me piro d'aquí, tío. Déu, ara m'he enganxat aquí. D'un pèl, vull anar aquí. No, on era? Lo del Billy aquest. Sí, aquí, aquí. Vale. Sembla sang, això. Un tren fantasma. Ja hi pujarem.
trobem el Billy aquell. Em surt el plàtano per dalt. Hola. Per què no puc agafar el puto... Ara, hombre. Porto 3 hores aquí intentant agafar-lo. No estic gaire ben armat, quan em trobi algú... Vale, de paso ja he fet això. No tinc gaire clar ni on sóc ni... Vale. Una escopetella, molt bé. Això no. Hi ha coses liles. O el jetpack. El puto Billy aquest, on representa aquesta? Motosserra! M'ha disparat. Ui, caga el mato. No, he fet missió d'infligir daño com motosierra, eh? Anem a la sala un moment, a veure si he aconseguit alguna cosa. Vale, a veure. Encuentra i derrota a Billy. Vale, vale, vale. Aquí. Inflige daño a oponentes con un Billy Boom.
Escoba de la bruja. Ah, mira, lo de la escoba es aquí. Vale. Daño con motosierra. Vale. Vale, primero intentaré agafar la escoba de la... O no, primero a pel Billy. Que tu toma ni a pel Billy, ¿no? Aquest dels collons on està? Billy, on estàs? On és el Billy aquest? No entenc, el Billy no està aquí, representa. Yes! Yes!
Ara he de fer mal a algú amb la cosa aquesta, amb aquest bitch. Billy Boom. Vale. A veure, esperem si anar a per l'escombra. Hi ha gent. Aplicat 75 de dany. Mierda. Bueno, ho he de fer un altre cop. Molt bé. Aquí què em donarà? Trobar l'escombra i volar 500 metres amb ell. Cofre blau. Hòstia, motosserra, tu. Personatge, potser és el que em donarà l'escombra. És una escombra per mi. Bueno, me n'hauré d'anar a algun local i fotre una bona... Cinquanta. Tres-cents. Bueno. Tornem a pujar a un local i... i a volar. Missió completa.
No tinc gaire vida. Miro d'aquí. Tinc algú darrere. Tinc algú darrere. Toma. Bye bye, hasta otro ratito. Vale, vale, he d'anar a curar-me, he d'anar a amagar-me. Coño. Què d'aquí? A veure, missions. Inflige daño con oponentes de Billy Boone. Vale, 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 vale. Estava en una casa d'aquestes, no? O sigui, aquesta. Con motosierra, he de fer molt més mal amb motosierra. I ja està. Billy Boom i motosierra, vinga, let's go. Cap on està la marca? Collons! Ah, bueno, li he fotut un pot de motosserra a la cara. Bueno. Pues ja hauríem vist una mica de què va el nou... el nou esdeveniment del Fortnite. Ho deixarem aquí, de moment. A veure... ho puc pillar. Just now. A ver, otra. Vale. Vale, los diarios ya les espero. Ah, clar, a les 2 de la tarda, a les 3 de la tarda canviaran. Molt bé, doncs fins aquí. Espero que us hagi agradat. Fins veiem un altre dia. Que vagi bé. Adéu, adéu.